El Cafè Delicatessen de la plaça de l'Església de Figueres de Martí de Costa ha inaugurat una exposició de pintures i dibuixos dedicats al paisatge de l'Inià de Púbol, Port Lligat i Figueres. L'artista Pei Llobrat li ofereix aquesta exposició per pocs dies. Sota el títol Honey on Dalí, ha plasmat la seva fascinació per diferents espais que ha descobert en el Triangle de Línia. L'artista de Malàisia es va allotjar a l'hotel Durant de Figueres i a través de les anècdotes que li va explicar Lluís Durant va sentir encara més interès per Dalí i tot allò que el va envoltar. Complementant aquesta exposició, aquest dilluns 22 de juny hi haurà una xerrada sobre l'art de Malàisia a càrrec del professor Martin Bradley. Serà a les 6 de la tarda a la Biblioteca Fages de Climent.